El compte enrere pel Mercat de Nadal de Caldes comença amb aquesta fotografia de família amb els agents que el fan possible. Aquest any tindrà una durada de 4 dies, del 5 al 8 de desembre, i omplirà el casc antic de la Vila Termal amb un centenar de parades d'artesania i productes nadalencs. Termal hi ha rebut fins a 300 sol·licituds per tenir parada en aquest espai. La prioritat és pels productes nadalencs i els paradistes de Caldes. Les peticions del Mercat de Nadal han anat augmentant i ara ja ens hem de seure i mirar quines tenen cabuda i quines no. I per això hem establert aquest criteri de producte nadalenc i que no estiguin repetides, perquè clar, no podem fer un mercat en el que tothom vengui llangonisses. Hi ha molta oferta de la mateixa classe de productes. Llavors, també venen també és l'antiguitat amb la que venen, hi ha gent que fa molts anys que ve al Mercat de Nadal. Crec que hem aconseguit que el Mercat Nadalenc de Caldes sigui un dels més importants de Catalunya, un dels que té fins i tot més prestigi, més reputació, perquè s'ha convertit en el mercat del brou de Nadal, del caldo de Nadal, i realment això ens caracteritza moltíssim a través d'aquest fil conductor, com és l'aigua termal. És així que en el marc de la Fira es tornaran a cuinar 10.000 litres de caldo termal i de llegums cuites amb l'aigua de la Font del Lleó. La dificultat afegida d'aquesta edició és que les obres de l'Escola del Carme els han deixat sense obrador i els productes es prepararan en els espais dels balnearis Victòria i Broquetes. És diferent, és una aigua que clar, no té gens de clor i té molts minerals, moltes propietats, i això també s'agafa en la llegum, queda més mineralitzada, com si diguéssim, i es cou abans. El mercat el que ens dona és vida al poble. En el nostre cas, el cap de setmana, el ser pont de per si, en quant a habitacions, l'ocupació seria molt similar, però sí que és veritat que en tot el tema de restauració, de xec regals, d'aquests productes complementaris que tenim al balneari, doncs són uns dies on les ventes són més elevades. I al final, això que us deia, l'important també d'aquesta activitat i altres que es fan al poble és que la gent que ens ve a visitar veu que està en un poble que és viu, que hi ha activitats. L'encarregat d'encendre l'olla serà aquest any l'alcalde de Sant Pol des d'Ax. El mercat es complementa amb activitats paral·leles com ara tallers, actuacions i una exposició de pessebres de l'Associació Pessebrista de Palau, que exposarà a la Sala dels Vitralls de Can Rius. I passa molta gent. L'any passat van passar uns 8.500 persones, tots els dies de fira. I té èxit, i la gent doncs, ja ho saben, abans al principi doncs, no sabien el que era, i ara doncs, ja venen directament, fan tot el recorregut i després ja passen. Arran de l'estudi d'impacte econòmic que es va presentar fa uns mesos, el mercat es manté amb les dates del Pont de la Puríssima, perquè segons la regidora se n'han adonat que no es contraprogramen amb la resta de fires i mercats, sinó que es complementen, ja que moltes persones afegeixen la parada de Caldes a la ruta cap a Vic o Espinelves.